Bon dia. L'agenda cultural de Menorca no és l'única que es veurà afectada durant els propers dies. La majoria de locals d'oci nocturn del Port de Maó tancaran les seves portes fins a nou avís, sobretot durant aquest cap de setmana. Tampoc obrirà el Mercat del Peix, l'epicentre del tradicional Tardeo de Maó, així com tampoc obriran els locals del centre de la ciutat. Es decretarà el tancament del Mercat del Peix, que és un dels principals punts on es produeix aquesta activitat, i demanam, tant en el sector públic, que ja ho ha fet, com en el sector privat, que prengui les mesures necessàries per evitar que hi hagi concentracions de gent. No ens obliguen a tancar, però sí que es ve que han decidit tancar aquest cap de setmana, tot i que només feim feina el cap de setmana, per prevenir. Un edificio bastante importante, y aparte tienes locales que recién han abierto y que se va a pasar bastante mal.